Aquest grup de veïns tenen els seus habitatges a la primera línia del port d'Alcúdia. Viuen a l'altura del balneari 5, que en aquests moments s'està reconstruint. La seva sorpresa ha estat constatar que, una vegada reformat, el bar en duplicarà la superfície i els taparà la vista cap a la mà. Els volen entaferrar 27 metres de ciment damunt la platja, que els han comptat i en realitat ens en surten 31. Això per donar serveis als turistes no té cap sentit. Tenen restaurants a la dreta, a l'esquerra, a darrere, tenen supermercats, bars, tenen tot el que vulguin. Els altres 5 balnearis que s'estan reformant seran de les mateixes dimensions. Els veïnats ja estan en converses amb el GOP per intentar aturar el projecte, que troben desmesurat i innecessari. Xerren que els clients podran veure el paisatge perfectament, que els hi posen un vidre perquè no tinguin fred, ni tot això, i nosaltres aquí ens estan tampant un paisatge que en el moment de 2024, amb un canvi climàtic, i on haurien de tenir com un mínim de cura. Els veïnats cerquen assessorament jurídic per veure com poden aturar el projecte i no descarten presentar un contenciós administratiu. Dilluns matí es reuniran amb els responsables de l'Ajuntament d'Alcúdia per exposar les seves queixes.